Jardinarium i la Federació d'Agricultors Vivaristes de Catalunya us ofereixen aquest programa. Sabíeu que els cactus, abans de tenir punxes, tenien fulles? Les utilitzen per captar l'aigua i per defendre's dels seus enemics. Avui començarem parlant, com sempre, de plantes, de flors. Parlarem del trasplantament, una tasca molt important en aquesta època de l'any. Després que contestarem aquelles consultes, algunes d'aquelles consultes arribades aquí al nostre programa. A continuació, a Espais Exteriors, visitarem un nou enjardinament. A la floristeria ens ensenyaran nous centres, noves flors, nous conjunts floral. I per finalitzar tenim els consells, aquells consells que a nosaltres ens agradaria que els poséssiu en pràctica. Si us interessa el tema, doncs endavant. Aquí comença el Jardí de Carles Herrera. Has fet la ruta de Galícia, de les camèlies? Sí, sí, sí. Realment. És una passada. És, bueno, Espanya és el lloc que n'hi ha més exemplars i més varietat, i és espectacular. Allà potser són espectaculars, però sí, aquí, a tot el país, ja n'hi ha de camèlies. S'ha escampat perquè... N'hi ha moltíssimes camèlies perquè bueno, s'han anat introduint en jardineria i han anat creixent. Estem amb l'Alfons, d'Artiflora, de Home Garden Artiflora. Ell és el director del Garden i anem a parlar, com veieu, doncs, de camèlies. Ara és el moment idoni doncs, per poder gaudir d'aquesta gran florida. De fet, estàvem comentant la ruta de Galícia, és una ruta que en aquests moments està en marxa perquè les podem veure en plena floració. Tens aquí una gran varietat, sobretot de mides. Tens aquí una topiari preciosa, que és una passada, i després arbustos, i a més, varietat de colors, no? Sí, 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 realment la camèlia és espectacular per la seva floració. És una floració que podríem dir que ja ho veieu ara, que estem a l'hivern i ja comença ara, a part que hi ha alguna varietat de primavera, que bueno, pot ser de flor doble, pot ser de flor més senzilla. Aquí els telespectadors poden veure uns exemplars immensos. Moltes vegades aquests exemplars doncs, no estan a l'abast de tothom, perquè tenen uns preus, lògicament, tenen una edat i han de tenir un preu ja extraordinari. Si et sembla, anem a veure aquests que tens, que són més comercials i que són les que habitualment suposo que es venen més. Són les de més. Són les més. Són la gent i així se'ls va veient créixer, també. Són molt maques. El que passa és que l'has de plantar ben jove, perquè si no, no sé si l'arribes a veure florir del tot. Exacte. Aquestes que tenim aquí serien les més petites que es comercialitzen. Sí, és un format que per iniciació algun cultivador que pot fer algun format més petit, però bàsicament és un format que és el que, bueno, per iniciar la plantació pot tenir uns 4 anys des de que es va fer l'estaca i es va plantar. Normalment sempre són fetes amb estaca, aquestes varietats, i després podem trobar-ne des d'una mida així. Passant de mida. Exactament. Quins formats podrien trobar en el mercat? Aquesta seria l'arbustiva, la inicial. Que podríem dir que és un test del 12, després podríem ja formar amb 3 litros, que és un altre format, que pot tenir uns 60-70 centímetres ben bons amb una bona d'allò, però ja no és només el fet de l'altura que pot tenir la planta, sinó la formació que pot tenir, no? El pinçat... Bueno, podem veure arbres. Exactament. Sí, podem veure arbres, podem veure aquells arbustos que teníem allà al costat nostre. Anem a parlar, si et sembla, d'aquests problemes i què és el que s'ha de fer per tenir unes camèlies realment perfectes, maques, exuberants, i amb una gran quantitat de flors, i sobretot unes fulles ben verdes. Perfecte. És molt important el pinçament, no? És molt important per el tema de floració i formació de la planta. Des de... a l'hora de pinçar-la, més aviat seria pel fet de
tenir una floració, lo ideal seria pinçar-la... Aquí tens unes esquisores, sí, sí. Aquí tens una camèlia, bueno, com la pinçaríem? Bueno, s'haurien de deixar dos o tres gemes, uh-huh. Això seria, en aquesta poder no es veu massa bé, uh-huh. Això seria el brot d'aquest any, n'hi ha que són més d'allò, i es poden deixar dues gemes... Has aprofitat que ja està començant exactament, a brotar aquí. Exactament, no? Això podríem arribar a fer un esqueix per poder-la tornar, uh-huh. Normalment amb tres fulles n'hi hauria d'haver ni prou, uh-huh. La part de davant sempre es pot d'allò i un tall que sigui, veus, així és en diagonal, i això ho podríem arrelar, ja podríem tenir una altra planta. Això el que aconseguim és una planta ben compacta, exactament. Potenciem la sortida de poncelles i li donem, lògicament, moltes més energies a la planta. Exactament. L'ideal és pinçar-la quan ha passat la floració, podríem dir, per exemple, antes de que facin les brotades de fulla nova. De fet, es poden pinçar entre 3 i 4 cops, depenent de la zona, no? Si és càlida, aprofitant les brotades, això farà que sigui molt més tupida. Sí. Però, si després volem que no es perdi ni cap poncella, ni cap... I d'allò, i la planta, sobretot, és, quan té unes mides semblants així aquestes, és fer-les compactes, perquè si no, després, quan van creixent, podem trobar, com per exemple en aquest cas, veus tots els brots que ja van pujant molt. Per tenir unes fulles brillantes, com pot tenir aquesta d'aquí, què és el que l'hem de fer? Bueno, una de les virtuts de la camèlia és el tenir la fulla perenne i el verd aquest tan maco, no? És un verd botella de cava, però això és, si veiem que ens va quedant una mica grogueta, podem posar-hi qualsevol producte a base de ferro, sulfat de ferro... Perquè això habitualment és per culpa de l'aigua. Exactament. O per culpa del terreny, també, exactament. Moltes vegades. Moltes vegades un dels problemes que tenim és que és una planta que vol bastant humitat o bastant de reg i que l'aigua li quedi embassada en el terra. Necessita terra àcida, perquè un dels problemes que podríem trobar és l'aigua, que té molta calç, segons quines zones, i no és el més adequat per elles, no? Li agrada la terra àcida i a l'hora de trasplantar-la és bàsic que se li posi aquest tipus de terra. Bé, resumint, si voleu posar una camèlia a casa vostra, l'únic que teniu que tenir en compte és regar amb una aigua el més bona possible, de pluja, en garrafa, destil·lada, és igual, el que sigui. Després, aportar-li terra àcida és molt important, tant si la planteu amb un test com si la planteu a terra, tot al voltant d'ella i una bona proporció que sigui terra àcida. És molt important per la seva vida. Jo us dic una cosa, gairebé viu millor aquí al nostre país amb test que no pas amb terra. Amb terra sí, la plantem al Montseny, o a zones així, amb una terra molt àcida sí, però probablement no sigui el terreny que tinguem a casa nostra. Per això podem controlar-ho amb testos. Molt més amb test i es fan, ja veieu, l'espectacularitat d'aquestes camèlies que tenen aquí a Artiflora. Ha sigut un plaer, com sempre, visitar Artiflora. Moltes gràcies per els teus consells, que han sigut molt pràctics. I ja ho sabeu, benvinguts. Moltes gràcies. Esperem tornar-vos a trobar. Bé, com us he dit en programes anteriors, en aquesta època tenim una feina tremenda. Si volem gaudir d'unes plantes exuberants, esplèndides, i que ens donin molta flor, molta floració, i si són de fulla, doncs moltes fulles, i unes fulles, doncs això, exuberant. Avui en parlarem del trasplantament. Igual que la poda, farem més o menys el mateix, és a dir, donarem quatre dades avui perquè ho tingueu en compte, quatre punts referents, i a partir d'aquí, doncs, fins a gairebé final de febrer, parlarem tant de la poda com del trasplantament en diferents exemples. Ho farem en diferents tipus de planta, perquè veieu, doncs, concretament, amb la planta que teniu a casa vostra, què és el que podeu fer. Crec que és més explícit, vosaltres ho veureu millor, i nosaltres també estarem més tranquils. Bé, el trasplantament es pot realitzar en qualsevol època de l'any si és un trasplantament de torreta, és a dir, que nosaltres trasplantem d'una torreta a l'altra, o bé si és una plantació a terra directament, que ve a ser el mateix. Com podeu veure, moltes vegades quan ens arriba la planta a casa nostra, doncs està plena d'arrels, està tupida d'arrels, necessita ràpidament un trasplantament, ja sigui a terra o ja sigui a test. I això es pot fer en qualsevol època de l'any, no cal esperar el mes de febrer.
Moltes vegades el trasplantament és necessari, d'altres vegades no. Per exemple, en aquesta planta que tinc al costat, doncs necessitaria el trasplantament, segurament no té tantes arrels com l'altra, ara ho veurem, però sí que està descompensada, per tant, necessitem trasplantar-la amb un test més gros perquè quedi estèticament compensada. No seria necessari al 100%, però sí per estètica, i ella estarà molt millor. Això vol dir que moltes vegades plantes petites fan gran quantitat d'arrels i plantes grosses, com és el cas d'aquesta, té ben poques arrels. Vol dir que, lògicament, hi ha unes que fan moltíssimes arrels i d'altres que no en fan tant. Això nosaltres ho podem comprovar fent el que jo he fet ara, treure el test de la planta i veure com està. De totes maneres, un trasplantament en aquesta planta no l'aniria malament. Per què? Perquè, com us he dit abans, està descompensada, realment és una planta molt gran i el test és molt petit. També s'hauria de fer el trasplantament si nosaltres podem dràsticament, com ha sigut el cas d'aquesta planta, sempre que estigui en recipient i sempre que estigui amb test petit. Bé, ja podeu veure que no té tantes arrels com l'anterior, la primera, millor dit, però necessitaria un trasplantament perquè se li ha aplicat la poda i quan està amb un test convindria, doncs això, trasplantar-la, si més no tallar-li dues terceres parts de les seves arrels, és a dir, treure-li tota la terra i deixar només una tercera part. Les arrels que s'obren d'aquesta terra, d'aquesta tercera part, doncs se treuen amb unes tisores ben esmolades. Tornem al principi. Hem parlat de que unes plantes es poden trasplantar durant tot l'any, és a dir, aquelles que s'han de trasplantar d'un test petit a un test més gran, o bé directament a terra, aquesta ho podem fer durant tot l'any. L'únic secret és que la primavera i estiu s'ha de regar molta quantitat d'aigua perquè no pateixi, però ho podem realitzar el mes de juliol, el mes d'agost, no tindrem cap mena de problema mentre mantinguem doncs, la humitat constant en la terra. Després, l'altre tipus de trasplantament, que és tallar part d'arrels, plantant-lo a terra, per exemple, doncs, comprem un arbre doncs, que està amb una mota de terra, doncs tot això, tots aquests trasplantaments, la millor època és en aquests moments, és a dir, durant el mes de gener, del 15 de gener fins a final de febrer. És molt important i també serveix aquest trasplantament per regenerar les nostres plantes que estan cultivades amb test. Cada 3 o 4 anys, sobretot amb hortènsies, amb rosers, altres tipus de planta que fa molta quantitat d'arrels o bé que agoten la terra perquè fan una florida molt important, convindria cada 3 o 4 anys fer aquest tipus de trasplantament. Amb un test més gros, si és que el test s'ha quedat petit i si el test és lo suficient gran, doncs treure la planta d'aquí dintre, tallar-li dues terceres parts d'arrels i posar-li terra nova, és a dir, una part de la terra que ja tenia, més dues parts de terra nova enriquida amb un adob, ja sigui químic o ja sigui orgànic. També és convenient, com he dit abans, doncs quan es fa una poda dràstica, és molt important tallar bona part de les arrels. Penseu que la planta, per exemple, els rosers, doncs fan una gran quantitat d'arrels i que a través d'aquestes arrels transporta l'aigua, respira i transporta doncs, l'aliment. Si aquestes arrels són molt llargues, doncs el que fa és perdre energia abans d'arribar a la planta. Per la qual cosa, si nosaltres li tallem aquestes arrels, automàticament brotaran arrels noves amb molta més força i això li donarà energia doncs, a la planta. Així que recordeu, trasplantament de trasplantament dràstic, tallada d'arrels, doncs des del 15 de gener fins a final de febrer. És molt important per gaudir d'unes plantes extraordinàries. Bé, ara anem a respondre a aquelles consultes arribades aquí al nostre programa. La setmana passada, i en aquest programa ho estem dient també, vam parlar de què parlaríem. De la poda, parlaríem del trasplantament durant aquest mes i el que ve, perquè és el moment oportú, i posaríem exemples doncs, claríssims perquè vosaltres ho pugueu aplicar a casa vostra amb tota tranquil·litat. Anem a respondre a la primera consulta arribada aquí al nostre programa a través de la nostra càmera. Pues una pregunta. Yo tengo rosales en casa y me gustaría saber cuándo se podan. Y porque me han dicho que se podan a todas horas, o sea, en todas las épocas. Però no estic segura. Els rosers es poden, com la majoria d'arbustos de fulla caduca. Depèn del tipus de roser, lògicament, una poda diferent, perquè el roser arbustiu, doncs, el millor és deixar totes les branques, diguéssim, les 4 o 5 branques que surten de la base, del tronc principal, deixar-li 2 o 3 nusos, més o menys uns 50 centímetres aproximadament, i a partir d'aquí, per sobre del nus, doncs, tallar-les totes a la mateixa mida. D'aquesta forma creixeran amb exuberància. Si es tracta d'una
polianta, una planta, un roser paisagista, perdó, o miniatura, que en té moltíssimes branques, doncs el que s'ha de fer és buidar l'interior i deixar-la tota a la mateixa alçada, més o menys també uns 30-40 centímetres, depenent de la planta. Si és molt miniatura, lògicament s'haurà de deixar en aquells 15-20 centímetres. Si és una planta ja adulta, estarà bé entre els 30 i 40 centímetres. I si es tracta d'una emparradora, és a dir, d'un roser emparrador, enfiladís, doncs el que hem de fer és fer aquelles 3 o 4 guies, o dues a vegades, que estan a la paret, i tallar-la a l'alçada que nosaltres vulguem, és a dir, si nosaltres volem que creixi fins a 2 metres d'alçada, les 3 o 4 branques, doncs tallar-la a aquells 2 o 3 metres d'alçada. A partir d'aquí, tallar-la com si fos una espina de peix, és a dir, deixar una branca cap a una banda i una cap a l'altra, tallant-li per sobre del primer nus. Això vol dir que deixarem entre 2 i 5 centímetres de branca, és a dir, una cap en fora i una cap en dintre. La que queda interior, que no té res a veure, és a dir, s'ha de treure. Una sí, una no, una sí, una no, per donar-li força. Deixarem les més vigoroses. Això ho farem amb les 3 branques i d'aquesta forma, quan creixi, doncs creixerà tota ella igual, tota ella exuberant i formarà doncs una vegetació plena i bastant completa. Anem a contestar la segona consulta arribada també a través de la nostra càmera. Tinc moreres a casa i m'agradaria saber quan s'han de podar. Bé, les moreres es poden, com la majoria d'arbres de fulla caduca, són arbres que admeteixen podes dràstiques importants, el que passa que no s'hauria de tallar branques de més de 12 centímetres de perímetre, tot i que si perilla la vida de l'arbre, doncs s'haurà de fer una poda dràstica. Però penseu que si es tallen troncs gruixuts sense cap necessitat, perjudica la vida de l'arbre. Ho pots veure en imatges, doncs ho has vist, com es poda, habitualment doncs es poden així, d'aquesta forma tan curta, i també es pot podar d'aquesta altra forma, que és per formar parasol, és a dir, nosaltres podem crear una ombra vegetal o una coberta vegetal amb 4 o 5 moreres enllaçant una amb l'altra. A poc elles van empaltant i van formant una mateixa unitat, i això a l'estiu doncs, no té preu. Anem a contestar a la tercera consulta, arribada també a través de la nostra càmera. Hola, quisiera plantar un limonero. ¿Cuándo es el mejor momento? Bé, per plantar un llimoner es pot plantar en qualsevol època de l'any, tot i que, ho vinc dient des de fa diversos programes, aquesta és la millor època per plantar qualsevol tipus de planta. Per què? Perquè tenim tot el seu creixement, tenim tota la seva vida, tota la seva exuberància, tot el seu vigor per endavant. Ara mateix està mig adormit, però quan desperti, si es troba en un bon lloc, doncs farà una brotada impressionant. I us asseguro que s'escarregarà de flors i de llimona, per la qual cosa ara és el moment per plantar-ho i ara és el moment per escollir-ho, perquè n'hi ha de tot tipus, totes varietats i totes mides. Per tant, a plantar el llimoner. Ara anem a contestar la consulta arribada aquí al nostre programa, ja ho sabeu, a través de correu electrònic aljardí@eljardidecarlesherrera.com o a través del Twitter o Facebook. També ens podeu visitar a la nostra pàgina web. Bé, ens envia una consulta la Marisa Trias de Sant Cugat del Vallès. Diu que té un petit jardí i li agradaria plantar algun arbre ornamental. Lògicament ens comenta que no el vol massa gros perquè té el jardí petit. Bé, tens al teu abast multitud d'arbres per jardins petits, com poden ser doncs, el ligustrum, que és un arbre de fulla perenne i fa una floració que no és maca, però sí la seva olor. Fa un perfum extraordinari a ple estiu. També tens les mimoses, que estan a punt de florir. Hem parlat fa poc d'elles. Vull dir que és un arbre que no creix massa i fa aquesta gran floració a l'hivern, que doncs, alegra qualsevol tipus de jardí, perquè habitualment no tenim masses flors en els jardins. Després tindríem la Lagastroemia, un arbre preciós d'un tronc musculós, amb uns colors atractius, no té fulles a l'hivern, però sí que té una gran floració a l'estiu, de color rosa o color lila. I també tindríem doncs, la magnòlia, que la pots dominar, la pots deixar a la mida que vulguis, i també té una floració amb una fragància extraordinària i un color espectacular, que floreix al mes de maig. Anem per la segona consulta arribada a través del correu electrònic. Antoni Gilabert, de Girona, ens comenta que té unes plantes d'interior i que li agradaria saber quan és el millor moment per practicar la poda. La poda en les plantes d'interior es realitza durant el mes d'abril i pot durar fins al 15 de maig. La poda, en aquest cas, no és obligatòria, però en molts casos es fa necessària perquè la planta estigui malalta o perquè hagi crescut amb excés.
Doncs continua el programa, aquí he finalitzat la resposta a les vostres consultes. Envieu totes les que vulgueu, nosaltres sempre estem a punt per contestar-les, algunes la fem a través de la pantalla i la resta la fem a través del correu electrònic. Bé, tot el programa l'estem dedicant gairebé al trasplantament i a la poda. Ara us vull donar un consell molt pràctic. És molt important que quan podeu, sobretot quan podeu una planta, un arbust o un arbre que estigui malalt, que tingui doncs, enemics, pugó, caparreta, el que sigui, fongs, el que sigui, netegeu les eines. És a dir, posar-la en una galleda amb lleixiu
o amb alcohol. És molt fàcil portar una galleda o portar un recipient amb aquest tipus de líquid i a la que acabem doncs, passar-lo dintre de l'aigua o bé amb un drap netejar-la bé, sobretot l'eina de tall. És molt important perquè d'aquesta forma evitarem que les altres plantes malalteixin, perquè moltes vegades quan nosaltres tallem o podem un arbre, un arbust o una planta, doncs, si té alguna malaltia, la traslladem automàticament amb aquella eina de tall directament a la ferida que li fem a l'altre arbre o bé es deposita directament en la planta. Per la qual cosa és molt important i val la pena tenir-ho en compte, sobretot si tenim plantes malaltes. Recordeu, és el millor moment de l'any per tenir a punt les nostres plantes. I això passa per fer trasplantament, per adobar, per podar. És molt necessari perquè si feu molt més tard no donarà el mateix resultat. I si voleu gaudir d'aquestes plantes tan extraordinàries, doncs val la pena fer-ho i fer-ho ara, que és el moment adequat. No trigueu massa. Ara anem a veure què ens diuen a la floristeria. Doncs, com cada setmana, en aquesta sessió intentem parlar de flors i plantes i sobretot de l'art floral, d'aquells conjunts florals que ens fa, en aquest cas, doncs, la Mariflor. Avui us continuarem mostrant més treballs amb flors i verds. A més, també us facilitarem els noms propis de les flors que s'utilitzen en cada ram. D'aquesta forma, us familiaritzareu més amb elles. Recordeu que a la floristeria podeu trobar tot tipus de plantes, arbustos, arbres, flor fresca i artificial, així com complements de tota mena. Ara la Mariflor, de Flors Navarro, ens realitzarà un parell de buquets i un centre de flors molt variat. Per realitzar aquests rams ha utilitzat gerberes, líliums, estromèlies, roses, crisantems, paniculates, tulipes i estatisen. La setmana passada ja vàrem parlar d'algunes d'aquestes flors. La gerbera, en forma de margarida de varis tamanys, posseix una gamma de colors extraordinària. Recordeu que la tija de la gerbera s'ha d'enfilferrar perquè no es doblegui. El crisantem o margarida és una de les flors més utilitzada com a flor tallada, per la varietat dels seus colors, els tamanys i les formes. El lilium és una de les flors més exòtiques i exuberants de la natura i posseix uns colors espectaculars. A més, algunes de les seves varietats, un perfum embriagador, llueix tant com a branca individual o ram o d'acompanyament. Roses. Què hem de dir de les roses, que són les flors més meravelloses de la natura? La seva durabilitat és esplèndida i la seva gamma de colors i mides extraordinària. Les branques d'estromèlia posseix precioses flors, amb un colorit molt variat. És molt important que les seves fulles no entrin en contacte amb l'aigua del gerro. Les sofisticades tulipes, molt variades de colors, poden lluir tant de forma individual com en ram. Com en el cas de les gerberes, perquè quedin erectes també han de ser enfilferrades, però també poden lluir desmaiades amb un gerro sense enfilferrar. Els estatisen en branques posseix petites flors, habitualment de color blau, bicolor o blanc, que s'utilitza molt com a flor individual, a més seca molt bé. La paniculata és una de les flors que més s'utilitzen a l'art floral, habitualment com a acompanyament, per l'esplèndida i abundant floració. Pel que fa als verds, ha utilitzat fulles de falgueres, d'aràlia i verd gras. Aquests verds són cultivats expressament per arranjament floral.
Les fulles de falguera són utilitzades com a base i el verd gras s'utilitza habitualment per donar-li un toc especial a l'arranjament. Com podeu veure, la Mariflor posseix una tècnica molt depurada i molta experiència a l'hora de fer un treball floral. Però de forma més lenta i potser no tan perfecta al principi, vosaltres també el podeu intentar a casa vostra i tindreu la satisfacció d'haver estat realitzat per vosaltres. Ànims! Les idees ja les teniu, ara només cal anar a comprar els productes i a fer-lo. I si no us atreviu, ja sabeu que teniu professionals al vostre abast disposat a fer-ho. I a més, amb uns preus molt, molt assequibles. I recordeu, regaleu natura, regaleu flors. Què millor obsequi per qualsevol ocasió. Fins la setmana que ve. Bé, hem començat el programa parlant dels cactus. Us hem comentat de que havien canviat les punxes per les fulles que tenien anteriorment per defendre's dels seus depredadors i al mateix temps doncs, captar la humitat. Com la capten? Molt senzill. Si us fixeu en el cactus, la majoria d'ells té la punxa, té una espècie de canal o és rodona completament i al final de la punxa és una mica corbada o és de punta fina totalment per captar la humitat de la nit, que és aquella gota d'humitat que cau per la nit i la capta d'aquesta forma i la trasllada directament a dins del cactus. Molts d'aquests cactus han desenvolupat també uns pèls, uns cabells, que estan al voltant de la punxa per refrigerar, és a dir, perquè aquesta gota que cau fins al final que arribi intacta, perquè si no ho fes, si no es refrigerés aquella zona, segurament estaria calenta perquè la temperatura és molt elevada i lògicament no arribaria al 100% d'aquesta humitat que vol traslladar a l'interior i per defendre els seus depredadors perquè tenen un dipòsit ple d'aigua, els depredadors passen set en el desert i lògicament intenta mossegar, arribar amb aquella aigua que és tan necessària per ells. Bé, fins aquí el que ha donat de si el programa d'avui. Espero que hagi sigut del vostre interès. Nosaltres ho hem fet amb molt de carinyo perquè així sigui. Si és així, doncs us esperem la setmana que ve amb molt més contingut. Que sigueu molt feliços i com sempre, que les plantes i flors us acompanyin. Jardinàrium i la Federació d'Agricultors Vivaristes de Catalunya us han ofert aquest programa.